Línia de producció de grànuls personalitzada per a vosaltres. Màquina completa de tota la línia inclosa omplir, segellar, etiquetar. Aquesta línia conté un sistema de farciment de pesatge, màquina de segellat de llauna, màquina de tapar, etiquetatge del cos de llauna, etiqueta superior de la tapa. Velocitat de la línia de la màquina aproximadament 30 llaunes per minut. Aquesta màquina produeix grànuls. Te, arròs, cànnabis, all, fruits secs, civada, avellana, festucs, conserves. La nostra fàbrica està especialitzada en la línia de producció i proporciona una solució professional. Estem integrats amb l'investigació i desenvolupament, disseny, producció i venda. El desenvolupament i l'innovació són la nostra fe més ferma i el nostre màxim objectiu de progrés continu. La qualitat del producte és la nostra arma més poderosa i la nostra sòlida pedra pel desenvolupament continu. Esperem utilitzar les nostres especialitats per satisfer les vostres necessitats.